Bon dia, soc la Marta Sitjà i soc de la companyia Les XL. És una companyia de teatre i música que ens dediquem a fer humor feminista i la companyia fa 8 anys que està en actiu. Tenim un primer espectacle que es diu Abandónate Mucho, que vam estar al Circons de fa 2 anys o 3. I la gent vindrà a veure un espectacle d'humor feminista, un espectacle que reflexiona sobre els rols de gènere, de què vol dir ser dona, ser home, ser nen, ser nena, el famós rosa i blau dels nens i les nenes, de quina educació és la que rebem per separar tan clar el femení i el masculí, i tot això amb molt d'humor, molta música en directe. És el primer cop que ho fem al carrer i a l'aire lliure i amb llum de dia, normalment ho fem en llocs tancats i amb una il·luminació. A veure què passa, en tenim ganes perquè tenim moltes ganes de fer-ho en llocs una mica més tot terreny i serà el primer cop, suposo que estarà bé. Doncs ens veurem dissabte, el proper dissabte, no? A les 8 del vespre. Sí. I moltes gràcies, Marta. Esperem veure'ns dissabte. Gràcies. Adéu. Ciao.